no només hem de ser capaços de gestionar com a govern i com a departament la immediatesa de les necessitats d'aquest incendi, sinó que hem de ser capaços i fer-ho molt ràpid, en pocs mesos, en molts pocs mesos, el postincendi. I el postincendi passa per millorar la productivitat de les nostres comarques, en aquest cas de la Ribera d'Ebre, de les altres comarques afectades, en definitiva del sud del país, de les comarques del país. I això es fa sent valents. Això es fa sabent que els incendis no els acabarem, perquè vivim en un clima mediterrani i els incendis són inherents a aquest clima, però en qualsevol cas sí sent conscients que gestionant millor els boscos ho podem fer, que donant una empenta a la ramaderia extensiva també, que falta fa aquí, que ajudant a moltes de les explotacions, per exemple, amb regadiu de suport també, perquè ajudem a que siguin més productives, ajudem a que hi hagi relleu generacional, ajudem a falcar gent al territori i contribuïm alhora a que si ens arriba un altre incendi, segurament els efectes siguin menys devastadors. Al setembre el departament baixarem una vegada més, però aquest cop ja baixarem una altra vegada aquí, a veure i a exposar conjuntament, molt important, això no ho farem sols, ho farem amb aquesta cogestió, si no, no s'entendria, si no, no ens en sortiríem, si no, no tindríem èxit al costat, escoltant molt la veu dels ramaders i dels pagesos, dels silvicultors, de la gent que coneix els boscos, l'entorn. Venir de la mà de l'IRTA també, de la innovació, quins canvis de cultius podem fer, el que sigui, el que sigui. Això ho farem ja aquest setembre, prèviament treballant-ho, i ho aplicarem arreu. És a dir, el govern no ens ha de fer vergonya posant-nos vermells. Aquest país és bo prevenint incendis, això ho fem des del departament, sempre es pot millorar tot, però són bons i són bons extingint-ne. El que no ha fet aquest govern, no aquest govern, cap govern segurament és dir molt bé, són bons prevenint i són bons extingint, però hem de ser capaços de prevenir d'una altra manera, i és invertint molt, molt, i el territori. I això és el que vol fer aquest postincendi, que començarem i que volem liderar també des del Departament del Territori, de la Cohesió Territorial i dels que ens creiem que ningú com els pagesos, ningú com els ramaders coneixen el territori.